però quan hi he estat jugant partits de veterans des que em vaig retirar, doncs la veritat és que és un, bueno, són moments molt, molt macos i de noves sensacions, encara que dintre d'un altre àmbit, però sempre agrada molt poder tornar a vestir-te de curt, i més si són amb els colors del teu equip de sempre, i bueno, reviure noves sensacions, compartir vestidor i pista amb els companys que has estat molts anys i també amb els jugadors contraris que tants anys també hem estat competint, i realment és una sensació doncs, molt agradable, molt maca, i que, bueno, que fins que d'alguna manera el físic ja no et separa definitivament, doncs és molt, bueno, està molt bé i d'alguna manera també et permet anar-te mantenint en forma. En el meu cas tampoc jugo, però sí que és una bona oportunitat de trobament d'amics, de companys i inclús de gent que has jugat en contra molt de temps, no? Però que no deixen de ser companys i a vegades amics. I si tot això afegit, doncs puguem aportar un petit gra de sorra amb una iniciativa com és la de Fundació contra el Càncer, doncs podem estar satisfets, almenys nosaltres ho estem.